música forma part de mi. És la meva passió des de tota la vida. Vull dedicar-me a la música. És una de les coses que més m'agrada, perquè em relaxa i em fa sentir molt bé. Aquest piano el vaig descobrir quan vaig anar a veure el meu oncle. Em va impressionar molt perquè vaig veure un cartell que posava «Es pot tocar» i llavors vaig començar a tocar. Al principi em donava una mica de vergonya, però després vaig descobrir el que era tocar el piano per tota la gent. La música és molt important pels pacients. Les ajuda a estar més feliços, a aprendre millor la seva malaltia i a recuperar-se. I també pels treballadors, que si alguna vegada estan estressats, doncs que amb la meva música es desestressin i siguin més feliços. Per mi, tocar al clínic, tindre aquest piano de cua que sona tan bé, que ho pugui tocar tothom, és un luxe.